Bona nit. Davant de Coma-ruga, al Baix Penedès, hi ha la reserva marina de Masia Blanca, una zona on no es pot pescar ni pot ancorar cap barca perquè està en procés de recuperació. Els fons marins de Masia Blanca havien tingut una riquesa natural excepcional, però s'estaven perdent a causa de l'activitat pesquera. Ara els submarinistes de l'associació Sotavent s'ocupen de fer el seguiment de la recuperació d'aquests fons. Aquest grup d'amics del Vendrell comparteixen una afició, el submarinisme, i un principi, lluitar d'una manera altruista per la preservació dels fons submarins. Aquests són els dos motius principals que els van dur l'any 1995 a crear l'associació submarinista Sotavent. Des d'aleshores no han parat de dur a terme actuacions enfocades a la conservació de la fauna i la flora de les seves costes. A pesar de que la mentalitat va canviant a tots els nivells, nosaltres hem d'aparèixer entre tots per poder salvar alguna de la fauna que nos quede. Perquè, a veure, el que no pot ser és que per veure la fauna nos hàgim de desplaçar ara mateix o a les Illes Medes o aquí on ens trobem a la seva marina Masia Blanca. L'any 2000, el Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació va declarar una zona de davant la platja de Coma-ruga com a àrea protegida. Amb el nom de Reserva Marina de la Masia Blanca s'hi prohibia l'activitat pesquera, la pràctica del submarinisme lliure i l'ancoratge d'embarcacions. L'objectiu era intentar regenerar el que havia estat un ecosistema molt ric en espècies. El Ministeri va encomanar als membres de Sotavent el seguiment de la reserva. Des d'aleshores, els dos biòlegs de l'associació marquen les directrius a seguir a l'hora d'analitzar l'evolució del fons submarí. Hem anat fent el seguiment d'aquesta regeneració. Aleshores, clar, aquí això significava d'acord ja amb l'autorització del Ministeri, una sèrie d'immersions, una sèrie d'establiments de transectes, una sèrie de filmacions, una sèrie d'observacions, no pràcticament preses de mostres, això descartat, però sí anar constatant què hi havia i la quantitat que n'hi havia diverses vegades l'any, en 4 estacions. I a més en llocs que eren sempre els mateixos, perquè les informacions fossin contrastables. Comparant les dades recollides a mitjans del 2000 amb les d'avui, els biòlegs confirmen que el nombre d'espècies ha augmentat considerablement. A més, han aparegut individus que corresponen a nivells més alts de la cadena alimentària. Aquest és un clar indicador que l'ecosistema s'està estructurant cada vegada més i, per tant, que la reserva marina és eficaç. La reserva està supervisada les 24 hores del dia per un vigilant que controla des del mar o des de la terra que no hi hagi pescadors furtius o alguna embarcació que, per desconeixement, hagi ancorat en la zona protegida. El vigilant és l'única persona que treballa per a la reserva marina d'una manera remunerada. La resta són voluntaris que volen demostrar a la societat que el desenvolupament sostenible no és una utopia. Ens motiva especialment en el tema educatiu i sobretot d'educació ambiental. Tenir una reserva, que tot i que és petita, tenir-la tan a mà i tan a prop de la costa, ens facilitarà, esperem, en un futur, poder apropar aquest medi i als nostres alumnes, als joves. En definitiva, el futur està en mans dels joves. Un desenvolupament sostenible comença sempre per una conscienciació de la gent en sostenir allò que el sostén. És a dir, que hem de procurar que els recursos que fem servir ens perdurin al llarg del temps. Demà veurem les coves del massís del Montgrí per sota i per sobre l'aigua. Bona nit.